Moltes gràcies a tothom, diputats i diputades, síndics i síndiques, i també volia saludar especialment els auditors de la sindicatura, a l'Olga Pidri, en Jordi Jolong i l'Eva Hernández, que han participat en aquest informe, que és un informe que ha sigut complex, perquè realment la feina de la fiscalització de l'autoritat del transport metropolità en el sistema tramviari ha sigut complexa. Ara intentaré explicar-los d'una manera el màxim de resumida possible. En primer lloc, en quant a l'objecte, l'abast i la metodologia, aquesta ha estat una fiscalització limitada financera, que inclou la valoració actualitzada, la comptabilització i la contractació de les inversions, també la contraprestació que cal pagar als operadors i l'anàlisi del procediment per a l'execució de la xarxa tramviària unificada. L'any de la fiscalització ha estat l'any 2021 i el darrer informe que tenia la sindicatura sobre aquesta entitat era l'informe 14-2014 sobre els exercicis del 2010 al 2012. La metodologia, l'habitual, l'aplicació de principis i normes internacionals de fiscalització del sector públic generalment acceptats. En quant a l'ens fiscalitzat, l'autoritat del transport metropolità, coneguda habitualment per ATM, és un consorci interadministratiu format per la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'AMB. Les línies d'actuació que té aquest ens són la planificació d'infraestructura i serveis, les relacions amb els operadors de transport col·lectiu i finançament del sistema, l'ordenació de tarifes i la comunicació i atenció al ciutadà i el marc normatiu futur. En quant a l'organització, està format per un Consell d'Administració, que seria el que en diríem l'òrgan rector, on la presidència la té la Generalitat de Catalunya i dues vicepresidències per part de l'Ajuntament de Barcelona i l'AMB. En canvi, l'òrgan de gestió és la Direcció General. Referent als treballs de control que hem trobat en aquest ens fiscalitzat, el darrer informe de control financer emès per la Intervenció General va ser relativa a l'exercici 2019 i els comptes anuals de 2021 van ser auditats per una empresa externa amb una opinió no modificada. En quant a la fiscalització ja concretament del sistema tramviari, comencem en l'informe parlant dels antecedents i aspectes generals. El sistema tramviari són dos subsistemes independents, el tram baix i el tram besòs, desenvolupats en els dos extrems de l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Té un total de 6 línies, 41 vehicles, 56 parades i una longitud de 29,1 quilòmetres. Per fer una mica de cronologia de com s'ha fet tots els projectes, les construccions i l'explotació d'aquest sistema tramviari, en l'informe està molt més detallat, però aquí per explicar-los he intentat fer un resum cronològic. L'any 2000 hi ha l'adjudicació de la redacció del projecte, la construcció i l'explotació durant 25 anys del tram baix. L'any 2001, l'inici de les obres del tram baix. El 2002, l'aprovació del projecte constructiu del tram besòs. El 2003, l'inici de les obres del tram besòs. El 2007 es completa la darrera fase del tram baix. El 2008 es completa la darrera fase del tram besòs. El 2009 es formalitza el text reforç del contracte inicial del tram baix i el 2012 es formalitza el text reforç del contracte inicial del tram besòs. En quant a la contractació administrativa, en el contracte del tram baix, el contracte inicial és de 217.326 euros i el cost final de la inversió és de 325.524 euros. Aquesta diferència implica un increment de cost del 49,79%. En el contracte del tram besòs, el contracte inicial per la seva part és de 205.000 euros i el cost final de la inversió de 276.857 euros amb un increment de cost del 35,05%. Per tant, com poden veure, des de la signatura del contracte s'ha produït un important nombre de variacions en el projecte i en les inversions previstes, fet que ha suposat també una variació significativa de l'import previst en el contracte. Aquestes variacions es deuen, també estan explicades de manera més concreta en l'informe, principalment a modificacions, contractes complementaris, variacions de preus i major cost d'expropiacions.
En quant a la inversió dels sistemes tramviaris, hi ha alguna informació de l'anterior transparència que tornem a explicar aquí, però aquí es veu ja afegit amb totes les inversions i el cost financer addicional que té per veure quin és el valor total. És a dir, aquí veiem que la inversió del tram baix en la signatura del contracte parteix de 217,33 milions d'euros, amb unes variacions de 69,48 milions d'euros, unes inversions posteriors fins al 2021, que és l'any fiscalitzat, de 24,65 milions d'euros, dels quals 15,31 venen de noves inversions i 9,34 del major cost de les expropiacions i un cost financer del 89,86 milions d'euros. Si sumem tots aquests valors, ens dona un valor total de la inversió de 415,39 milions d'euros. Si fem referència a la inversió del tram Besòs, a la signatura del contracte es parteix d'un valor de 205 milions d'euros, amb unes variacions de 83,55 milions d'euros, les inversions posteriors fins al 2021, 12,38 milions d'euros, un cost financer de 132,31 milions d'euros que ens fa arribar a un valor total de 409,07 milions d'euros. Si parlem encara dins d'aquesta fiscalització de l'explotació del servei de transports de viatgers, veiem que s'utilitza un model de sistema de bandes. Aquestes bandes es defineixen en funció d'uns percentatges d'assoliment del nombre de viatgers o validacions previstes en el que s'anomenen les corbes contractuals de demanda i hi ha 5 bandes diferents i en la banda 3 s'assoleix el 100% de les validacions previstes i seria el que el contracte estableix com el punt d'equilibri econòmic de l'explotació. En el sistema de validacions, o com es fa el sistema de validacions, doncs hi ha unes màquines validadores i un sistema de validació i venda que recull totes les validacions que fan els usuaris, la informació queda registrada i es bolca en el programari de gestió del sistema de validació i venda. I les dades i tota la informació del sistema es posen mensualment a disposició dels operadors de transport perquè les certifiquin i analitzin. Referent als components del càlcul de la contraprestació, hi ha bàsicament 3 grans aspectes. Primer, les despeses d'operació, on hi ha principalment despeses directes d'explotació, de personal, de manteniment, de neteja, estan totes en l'informe, més un 5% de marge d'aquestes despeses. El benefici industrial està especificat com el 10% de les despeses d'operació i, finalment, el cànon del sistema, on hi ha finançament de part de la inversió, despeses del període constructiu, pèrdues extraordinàries i llavors una altra sèrie de valors que ja apareixen algunes a les despeses d'operació, com són despeses financeres, despeses de gestió, impost de societats i benefici després d'impostos. Seguint amb l'explotació del servei de transports de viatgers, si veiem l'evolució entre l'any 2021, del 2008 al 2021 de la liquidació de la contraprestació neta, ens trobem que els índexs unitaris per validació en el tram baix, la despesa és de 2,5 euros viatge, que això significa una cobertura del 22,40% amb ingressos tarifaris, i el tram Besòs la despesa és de 4,98 euros per viatge amb una cobertura del 11,65% amb ingressos tarifaris. L'evolució general de les validacions reals i de contraprestació, doncs, diguem-ho que entre l'exercici 2008 i 2021, les empreses adjudicatàries van assolir amb relativa facilitat el nivell de validacions previstes de la banda 3, que és a dir, on hem dit que hi havia el punt d'equilibri, i en diversos exercicis fins i tot van entrar en la banda 4. És a dir, podríem dir que van assolir amb relativa facilitat el 100% de les validacions previstes, excepte els anys 2020 i 2021, que van ser anys Covid. En quant a les despeses d'operació previstes es revisen cada any amb una fórmula de revisió de preus prevista en els contractes. En la sèrie històrica analitzada destaquen els exercicis 2011 i 2021 com aquells en què la revisió de preus va suposar un impacte més remarcable en el creixement de la despesa. I en quant als ingressos tarifaris, presenten uns nivells molt estables de validacions i ingressos tarifaris des que van finalitzar les obres i amb la posada en servei dels darrers trams del recorregut.
En quant a la xarxa tramviària unificada, que és l'últim apartat de la fiscalització, de l'informe, amb la connexió diagonal, aquí també els he posat uns antecedents a nivell cronològic. Diguem, el 2013 és quan va haver-hi l'aprovació en el Pla Director d'Infraestructures. El 2016 hi ha el protocol de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'ATM. El 2020, l'aprovació del projecte executiu de la fase 1 de la connexió, i el 2021 el conveni de col·laboració per l'execució d'obres i posterior explotació. Respecte als projectes i el finançament previst, el projecte executiu de la fase 1, en aquests moments tenim els projectes de l'Ajuntament de Barcelona, tenen un valor de 52.880.017 euros i els projectes de l'ATM 50.265.479 euros. El cofinançament de les obres d'aquesta fase 1, perquè la fase 2 encara no s'hi ha arribat, la Generalitat de Catalunya hauria de participar en un 74,70%, l'Ajuntament de Barcelona amb un 20,65% i l'AMB amb un 4,65%. Amb la informació que tenim fins ara, perquè hi ha en el cost previst licitació i adjudicació, dels 12 lots, hi ha un pressupost per a coneixement de l'administració dels lots 1 a 9 valorat en 76.079.585. El pressupost de licitació d'aquests mateixos lots ha pujat fins a 83.265.225 i finalment l'adjudicació d'aquests lots ha estat de 72.094.564. Tot això ens porta a fer una sèrie d'observacions i de recomanacions que he intentat resumir, perquè n'hi ha unes quantes més que vostès poden veure a l'informe, he intentat resumir les més importants. En quant a observacions, el cost final de les obres, el cost final de les obres del tram baix i del tram besòs ha estat superior en un 49,79% i en un 35,05% al cost inicial respectivament, augments que de per si suposen una modificació de les condicions essencials dels contractes inicials. En quant a la licitació del contracte, doncs bé, la licitació en el cas del tram baix, després això en el tram besòs és veritat que es va rectificar, però en el cas del tram baix la licitació va incloure redacció del projecte, execució d'obres i explotació posterior, i això s'observa que a la vista dels resultats obtinguts s'ha observat que aquestes obres requerien d'un projecte d'obres previ a la licitació de l'execució i de l'explotació. I, per tant, caldria plantejar-se, per obres tan complexes com aquesta, que aquest model de licitació conjunta potser no és l'instrument més adequat. En quant al sistema de contraprestació, depèn del nombre de validació i cobreix amb escreix totes les despeses d'operació, que inclouen, com hem dit abans, un marge del 5% sobre les despeses directes, a més d'un benefici industrial del 10% i un cànon que torna a incloure altres despeses, com les financeres, la gestió, i això implica un benefici que pel tram baix és d'un 26,36% i pel tram besòs és d'un 28,65% sobre el cànon total previst. Caldria plantejar-se més si aquest sistema, que en l'informe considerem que és garantista per a l'empresa adjudicatària, que li permet assolir marges i beneficis que hem esmentat, disminueix i gairebé anul·la qualsevol risc que es pogués assumir si aquest sistema, és a dir, si aquest sistema garantista és el model adequat per a aquest tipus d'obres, que és molt beneficiós per a l'empresa adjudicatària, però amb un cost que sembla molt elevat per al sector públic. En aspectes ja més comptables, per dir-ho així, tenim també una qüestió referent a l'amortització acumulada. L'ATM el 2018 va comptabilitzar en l'actiu les inversions del tram baix i del tram besòs per un valor net de 387,58 milions d'euros. L'amortització acumulada per al conjunt dels dos subsistemes de 143,65 milions d'euros es va calcular per al tram baix a partir de l'abril del 2017 i per al tram besòs a partir del gener del 2008, i tenint en compte que els principals trams de les línies havien entrat en funcionament entre l'abril i el juliol del 2004, l'amortització acumulada a 1 de gener del 2018 hauria d'haver estat superior en aproximadament 31,26 milions d'euros. I una altra observació referent també als costos de connexió als sistemes tramviaris
és que el conveni que establia aquesta connexió d'aquest segon punt de la fiscalització, que l'Ajuntament de Barcelona es faria càrrec de la solució tècnica al sistema d'alimentació contínua terrestre que evitava la construcció de catenària, aquest cost es va quantificar en 7,95 milions d'euros que posteriorment, amb la tendència inflacionista general i l'escassedat de matèries primeres, es va incrementar en 4,24 milions d'euros. D'aquest sobrecost, l'Ajuntament de Barcelona en va assumir 3,32 milions d'euros, aproximadament el 78%, mentre que l'ATM va haver d'assumir el restant 22%, 918.200 euros, fet que, tot i formalitzar-se en un addend del conveni, contravé el que inicialment s'havia acordat. I, finalment, les recomanacions, aquestes tres són les principals. La primera, cal recomanar la formalització d'un document signat per l'ATM i les tres administracions consorciades que reculli de manera conjunta les aportacions pluriennals a les quals es comprometen. La segona, que davant la tendència inflacionista generalitzada cal recomanar als responsables de l'ATM una especial cura en relació amb els contractes adjudicats a l'hora de fer el seguiment i control de possibles revisions de preus, modificacions d'obra o desviació en quantia o preu entre les obres o inversions finalment executades respecte de les previstes en els contractes, i la tercera, que de cara a futures actualitzacions de les previsions del nombre de validacions i també en el cas que el nou model d'explotació que s'implanti un cop unificada la xarxa tramviària es fonamenti en les corbes de demanda, per quantificar les previsions en nombre de viatgers i per fer actualitzacions posteriors, caldria preestablir variables més concretes i que tinguin una relació directa amb el sistema tramviari. Bé, fins aquí la meva intervenció. Estic a la disposició dels diputats i diputades per les preguntes que considereu.